l'abolició de la llei de proximitat social. Això ho vam aconseguir el desembre del 79. La segona campanya que vam fer va ser per la legalització dels col·lectius de gais i lesbianes a Espanya. Vam anar a Madrid a entrevistar-nos amb el Luis, el ministre de Governació, que ara no recordo com es deia, i no ens ho van voler, vam posar un contenciós administratiu contra el Ministeri i al final, l'any 81, ens van legalitzar i ja vam deixar els noms de guerra, perquè tots els del FAC teníem un nom de guerra perquè no ens identifiques de policia. Jo era Roger de Gaimont, doncs el Francesc era francès, era Mir Bellgai, hi havia Joan de la Boja, hi havia molts noms molt divertits. Doncs bé, amb algunes d'aquestes trobades també venia l'Ocanya, que sempre li agradava fer xivarri i coses d'aquestes, però bé, doncs com deia, la cosa aquesta, es enfadaven alguns perquè aquests del FAC són uns estrets, perquè tal. No, perquè deien, clar, el que vol la gent és la imatge de la maricona plomera i tal d'això. I aleshores, doncs, sobretot al principi, després ja que cada un, i hi ha els col·lectius també, dins dels col·lectius, doncs ja hi ha travestits i tot això, ja no passava res. Però al principi no volíem que es perpetués aquesta imatge, que és el que li interessava als heterosexuals, no? I per això hi havia vam tenir algun soc amb alguns d'ells, ell es queixava d'això també, però ell no ho feia perquè li fos un travestí, perquè ell se deia, jo no soc un travestido, ell li agradava fer això per anar contra la norma social i per anar a trencar motllos, no? Com per exemple, molts també per trencar motllos, entre nosaltres ens tractaven en femení o així, per exemple, amb brometa, no? Per dir, escolta, mona, que es creu, coses d'aquestes així. O sigui que no és una cosa interessant. Hem aconseguit molt amb el temps, doncs imagineu-vos el que hem aconseguit, fins a poder casar-nos, a no tenir a poder adoptar i sobretot també a ser ciutadans de primera sense cap, avui dia legalment no tenim cap discriminació legal o jurídica. Ara el que han de fer els col·lectius, perquè encara tenen feina, encara hi ha feina per fer, és lluitar contra l'homofòbia. Contra l'homofòbia, que encara està. I els dos principals, elements més importants contra l'homofòbia són els mitjans de comunicació de masses, sobretot la televisió i sobretot i fonamentalment l'ensenyament. O sigui, des de la primera infància fins a la universitat inclosa, doncs procurar que no es perpetuï l'homofòbia, que en certs països comença i aquí també encara no s'ha acabat i segons a quins llocs va en augment. Perquè hi ha aquests talibans americans, perquè són tant talibans els d'Afganistan com els dels Estats Units, sobretot els evangelistes, que fan unes barbaritats increïbles. Jo he vist uns vídeos es diu, existeix, no sé si el podeu baixar, es diu Jesus Camp, és campament de Jesús. Tenen els evangelistes i van els pares amb els seus fills des de 4 o 5 anys fins a 16 o 17 i allà estan en vacances i els comencen a adoctrinar contra l'homosexualitat, que si Jesús tal, que si qual, i van cantant i els hi fan com uns exorcismes, els pobres nanos a vegades es cauen per coses de delicte, que aquí seria un delicte això, però esgarrifa veure aquestes coses als Estats Units, són coses que no puc entendre. I l'Ocanya va ser un dels elements, evidentment, d'aquesta transformació social. Ja ningú, res, li semblava molt bé, divertit, parlava, es feia les seves coses i va ser acceptat. I la prova és que aquí a Barcelona també, tot l'Ajuntament i tot, no va haver cap mesura, excepte a la vegada que els Mossos, eren els Mossos o la Guàrdia Urbana? Era la Guàrdia Urbana, aquí a la Rambla, amb ell a l'Arària també, es van atonyinar, es van portar a la caserna, vam fer una manifestació a favor d'ells, i però després ja et dic, va ser un personatge de Barcelona, un personatge que queda, jo crec, com, no sé, com hi havia també
ell no passarà perquè també té tot el vessant, diguem, artístic, però hi havia també la Rambla, que ell la coneixia molt, la Maria, i altres personatges d'aquests que eren típics de la Rambla, no? Doncs era un personatge barceloní també interessant, que ell lluitava per això, per la llibertat individual i per la llibertat social, que és el que estem fent, doncs, els que ens dediquem a això. I no sé què hi més, Moltes gràcies. Si voleu fer preguntes, no m'agrada el que anirem a sortir.